Silbam, silbam, puritanàs, amb l'espasa els guanyaràs. Silbam, silbam, tu tens poder, el més valent de tots ho seràs. Veu a muntanyes i valls, busca emoció i aventura. Corre molts riscos i grans perills, silbam és així. Ell no s'atura per res, prepara't sempre a ajudar. Grita amb ganes per salvar tota l'humanitat. Silbam, silbam, fort i tenaç, amb les pesades guanyaràs. Silbam, silbam, tu tens poder, el més valent de tots tu seràs. Silbam, silbam, amb tu estarà un gran mag que tu et guiarà. Barreja amb màgia i poder, i amb l'ajuda del bé, les forces del mal l'has de guanyar i el món poder salvar. Les forces del mal has de guanyar i el món poder salvar. Un nom només és això, un nom. Tots nosaltres en tenim un. Malgrat tot, no podem impedir que d'altres el copin, l'usin, l'escriguin o el pronunciïn com els sembli. Fins i tot el barregen amb paraules malsonants i malediccions. Perió, ets un... Així et maleït fa hores que et crido. No té gaire sentit enfadar-se per aquestes coses, però, com podeu comprovar tot seguit, els sicaris del mal no comparteixen la meva opinió. Bé, camperols, us he reunit aquí perquè teniu fama de ser els tres més malparlats del regne. En poques paraules, el vostre vocabulari és fètid. De cada dues paraules, dues i mitja són grolleries i renecs que ofenen la moral. Per tant, he fet una llista de blasfèmies i improperis que no vull tornar a sentir. Feu-hi una ullada i apreneu-vos-els de memòria perquè no surtin més de les vostres boques. Això d'aquí és el que els savis en dieu lletres? Què? Esclar, no sabeu llegir. Bé, no hi ha cap problema, ja ho llegiré jo. Les paraulotes prohibides són bla, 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 bla. Ara ja ho sabeu, aquell que gosi tornar-les a pronunciar rebrà una puntada de peu per cadascuna. Quines maneres, les portes no s'obren així. No sóc valent, però si ha vingut a matar algú, mati'm a mi. Sóc l'únic preparat interiorment per fer aquest viatge sense retorn. Vols un tall vertical o horitzontal, monjo grassonet? En diagonal, sisplau. Per tots els insults, ets un... No t'enfadis, Prió, la por aprima. I no et convé gaire, amic meu. Silvana, què ve aquesta suplantació tan poc graciosa? És la disfressa que m'ha fet el Limmer per la festa de Carnaval. Fins i tot du calces perquè la semblança sigui més real. Em fa l'efecte que s'estàs jugant amb foc, nano. Maleït! No m'aixafaràs la guitarra, desgraciat! Lluita com el mig home que és! Feu-me lloc darrere el taulell! Prou! Aquesta veu... Princesa! No he vingut a lluitar, home! Per tots els dimonis del món, què hi feu aquí, princesa? Em vols explicar això dels dos cavallers de la mort, Limmer? Mireu, princesa, en Silvan em va demanar una disfressa i com que ja tenia el patró de la vostra... Hauria de fer que t'afaitessin la barba, segall mandrós. Sóc la princesa d'aquest castell i tinc el caprici de dur una disfressa exclusiva. Què és demanar massa? Doncs no, princesa.
És una llàstima. Sí, ho dic de debò, perquè la disfressa se us esqueia gairebé tant com a mi. Ei, tu, proscrit, no facis el gallet. Et recordo que els meus problemes s'acabarien fent-te tancar fins l'endemà de Carnaval. Doncs feu, si us serveix per rescabalar-vos de la meva victòria. Victòria, dius? Vaig ensopegar amb una gerra. I és per això que vaig caure a terra. Ho heu de reconèixer, princesa. El cavaller de la mort lluita molt millor que vos. Amb la manera que teniu de fer anar l'espasa, mai no hauríeu pogut fer creure al capità Tenebres que éreu el seu braç executor. Encara esteu molt verda, princesa. Prou! Et maleeixo a tu, al podrit d'en Tenebres, i a tots els qui compliqueu la meva vida tranquil·la de princesa! Quina tempesta més estranya. Fa ben poc no hi havia ni un núvol. Sí, tota una complicació. Potser també l'hauríeu de maleir. Oh! No, prou de malediccions. No m'estranyaria que aquesta tempesta en fos la conseqüència. Quins disbarats, prior! Un llamp és un fenomen natural, no una superxeria. Què vols dir, prior? Què has volgut dir? Que el capità Tenebres mostra la seva ira amb tempestes. I si la vostra maledicció li ha arribat, podeu estar ben segurs que en aquest moment deu estar furiós. No descansarà fins que vengi la vostra maledicció amb la vostra mort. La vostra única esperança és que la tempesta sigui casual i que en Tenebres no s'hagi assabentat que el seu nom ha estat maleït. Encara no ha nascut qui em maleeixi i visqui prou temps per ventar-se'n a la taverna. Pena d'amor per la Diana i també per en Silvan per haver-se disfressat de paladí del mal. Atureu-vos, senyor, que em ve complex de mala herba. Cavaller de la mort, em necessito per un jurament. Cavaller de la mort, em necessito per un jurament. Travessa'm amb la seva. Això, perfecte. Jo, capità Tenebres, que sóc immortal i per tant invencible, juro que les ofenses de la Diana i en Silvan seran venjades amb la seva mort. Èvila! Senyor? Acosta't i escolta'm. Ara t'explicaré què he planejat per acabar amb ells. Ho has entès bé? Si falla alguna cosa, seràs l'asa dels cops. Ui! I aquesta vegada, quin càstig teniu pensat per mi, senyor? No t'ho puc dir. Només de pensar-hi em venen esgarrifances. Ui! Algú ha fet caure la destral. Qui hi ha? Qui ha vingut viu i acabarà mort? Som nosaltres, que no te'n recordes. Qui gosa confondre'm amb... Som nosaltres, en Siegfried i en Jonas. Són un parell d'ànimes en pena, dos camperols morts en vida. Ànimes en pena que he atrapat mentre ens espiaven. No patiu per la seva indiscreció. Pensen tant com dues carbasses buides. Maleïts, aneu-vos-en! Fora d'aquí! Us faré matar! No podeu, senyor! Ah, no? Per què no, si es pot saber? Perquè ja ho vau fer. Vau matar el seu cos i els en vau desposseir. Ara les seves ànimes vagaregen fins a la fi dels temps. No hem pogut sentir res perquè els ulls són absolutament sords. Ara, senyor, ens n'hem d'anar. Però... Que se'n vagin. Ni una espiada podria detenir el que ja no es pot parar. Jo sóc partidari d'avisar la princesa i aquell tal Silvan. No vull córrer aquest perill. Quin perill, si ets mort? No m'ho recordis, home. Un os. Però si no ens pot veure, ni
ensumar-nos ni tocar-nos. Som intocables, som morts. No m'ho recordis, que em deprimeixo. Nosaltres ja hem pagat per maleir en tenebres. Que ningú més hagi de passar per això. Els ho anirem a dir. És el nostre deure com a vassalls. Però així, amb aquesta pinta... Déu-n'hi-do el que pesa. Aquí hi ha plom. I tu què dimonis n'has de fer? Potser que parlem menys i ens afanyem més. Bé, sembla que ja són totes al carro. No m'agrada dir-ho, però no trobeu que em mereix un premi? Sí, és clar. El mal sempre recompensa els seus sicaris com pertoca. Oh, gràcies. Sou molt generosa, Vila. No n'hi ha per tant. Torbambantor, torcucutor! Oh, no! La casa! La casa! Ja t'he dit que no m'ho agraïssis. I ara fes veure que no saps que anem cap al castell o et passarà alguna altra cosa. És ell, el proscrit del pesquí. A veure, vaja, vaja. Tens raó, si sembla prou. El rei ha decretat un indult a causa del carnaval. Oh, em sap greu, noi. Però et prometo que si algun dia he de triar algú que em lliuri, pensaré en tu. Ei, tu, proscrit, com a mínim en senyal d'agraïment ens podries ajudar una mica. Ho faria amb molt de gust, però he d'acabar de fer una cosa més important, digerir la poma. Oh! Enrere, plebeu! No interfereixis els camins de l'art que estic creant! Amb molt de gust! Oh! Us ajudaré perquè hi arribeu abans. Sort que tenia roba neta per canviar-me. Aquí estaré molt més tranquil. A veure, com puc continuar aquesta composició? Què rima amb carnaval? Bestial? Què? Surt! Ensenya la cara. Qui usurpa la meva intimitat? No podem ensenyar una cosa que ja no és nostra. Què et sembla arribar a carnaval amb animal? Ara que hi penso, sóc al·lèrgic als fantasmes. Què dius de fantasmes, bocamoll? Nosaltres som unes inofensives ànimes en pena. I no ens ho faci repetir. Entesos? Em sembla que ja ho tinc. El carnaval és una cosa especial, meitat angelical, meitat infernal. Què et sembla? Oh, no, sisplau, no em maltracteu més. Ei, noi, què et passa? Ja t'he dit que no has de tenir por de res. Són les rimes més horribles que he sentit mai. Fes-lo callar. Bé, digue'ns on podem trobar un tal Silvan i desapareixerem de la teva vista. No us costarà gaire, això. Home, és una manera de parlar. Segons les indicacions del compositor de rimes, aquest Silvan sovint és per aquí. Per l'amor de Déu, pensa una mica. El mal és invencible, és inútil enfrontar-s'hi. Si aconseguim que el mal perdi aquesta batalla, potser recuperarem els cossos. Jo ja he renunciat a recuperar el meu. Doncs jo enyoro ficar-me el dit al nas. No m'atreveixo a imaginar què ens farien en Tenebres i l'Èvila si ens atrapessin traint-los. Oblida't d'aquells dos. Els veus fins i tot a la sopa. Espera! A qui se li ha pogut acudir aparellar-me amb aquest presumit? Si ho preferiu, encara guardo la disfressa de nan blau. És de quan feia d'aprenent de mag. No, deu ser gairebé tan impresentable com aquesta. Com pot ser que per fer la meva disfressa triguessis tant i per fer la d'ella tan poc? És molt senzill. La disfressa de la princesa no l'he feta. La vaig trobar al camí que va al bosc. Vaja, qui la devia perdre? Què voleu? T'he vingut a portar un regal de part del Capità Tenebres. Un regal?
regal? L'últim regal que em va fer va ser una plaga de llagosta que va malmetre les collites. Això és diferent. Ah, i no cal que et digui que el meu senyor s'ho agafarà com una cosa personal si no fa servir el que hi ha en aquest paquet. Més lleugers que tu. I jo serps menys verinoses que vos, princesa. L'Evil està a punt de dur a terme el seu pla i nosaltres encara no hem descobert qui és en Silvan. Perdona, Silvan. He concedit el pròxim ball al meu cavall. Serà com ballar amb tu. Gràcies. Amb vos, fins i tot, les paraules més amables sonen com insults. Ho has sentit? Sembla que aquest peus de plom és en Silvan. Com podríem entrar en contacte amb ell? És una sort. Hi ha gent que es diverteix de veritat. Princesa, no m'agradaria fer-ho, però si no pareu, m'obligareu a clavar cops al vostre cap monàrquic. Princesa? Segueix-nos. A qui se suposa que he de seguir? A mi! Cal pagar! Maleïda sigui! Silvan, escolta, el capità Tenebres ha ordenat que acabin amb tu i amb la princesa Diana. Quina novetat! Per confondre la guàrdia ha repartit disfresses d'Evil i de cavaller de la mort entre els camperols. Vaja, d'aquesta manera els autèntics passaran desapercebuts. Hem de fer alguna cosa! Us felicito per aquestes disfresses d'ànima en pena. De debò que fan posar la pell de gallina. Ets tu, el culpable mag de pacotilla. Només a un desequilibrat se li acudiria pensar en el cavaller de la mort com una disfressa. Ah, la pròxima vegada m'inspiraré en un monjo saberut com tu, aparentment molt llest, però que es va descuidar de repartir la llista de blasfèmies a la cort. Tu, tu ets el verdader culpable, tu! Ah. Qui ets? No cal que ho discutiu. Tots dos en sou culpables a parts iguals. Discrepem lleugerament sobre qui de nosaltres va ser l'inductor de l'ofensa del mal. Però tots dos sabem... Qui va materialitzar l'ofensa? Qui va ficar la pota baixa? Si és veritat que en aquesta habitació hi ha un culpable, sóc jo. Per això m'encarregaré de frustrar la venjança del capità Tenebres tal i com has proposat. Amb el meu pla pot ser que salvis la princesa, però tornaràs a despertar la ira del mal contra tu. Perquè tot vagi bé, la festa ha de continuar amb tota normalitat. Hola, salut! Però què et passa? Has vist el dimoni o què? Potser us pensàveu que em perdria aquesta festa. Però què us passa? És que hem vist el capità a Tenebres. Vinga, correu, correu, que aviat sereu meu! No hauríem de fer com els altres i amagar-nos, Limmer? Tranquil·la, és en Silvan amb la seva disfressa nova. En Silvan? I es pot saber a què juga aquest proscrit? Em temo que un joc molt perillós. Exactament, princesa. Arrisca molt la seva vida per provar de salvar la vostra. El prior tenia raó. L'aparició del capità Tenebres els ha posat en evidència. Em sembla que ja no ho necessitaré. Aquests dos són els autèntics. Però què és això? Aixequeu-vos! Pagaràs amb la vida aquest engany, fill del bosc! Munteu el cavall i aneu-vos-en d'aquí, de pressa! Les vostres disfresses no ens agraden gens, perquè són massa reals. Fora! Fora d'aquí!
tornarem a veure, Sylvan, i molt més aviat del que et penses. Això era tan perillós? El perill només acaba de començar, princesa. Però aviat ho comprovareu. No se t'escapa res, oi, Tenebres? Proveu d'evitar-ho. Anem-nos a amagar. Això només és el començament. On ets, Sylvan? Oh, no! Sylvan! Sylvan! Feia temps que ho sabia, però sóc massa orgullosa per reconèixer-ho. Formàvem una bona parella. T'havia imaginat al meu costat fent estralls a les croades. El capdavall és una romàntica. N'hi ha molt pocs com tu, capaços de donar la seva vida per... Us equivoqueu! Aquí ningú ha donat la seva vida per vos, benvolguda princesa. Ho sento molt. I pel que fa al primer que heu dit, vos m'inspireu coses no tan nobles com les croades, però no funcionaria. Oh! M'hauria de morir cada dia perquè em confessessiu el vostre amor. La pròxima vegada m'encarregaré personalment de deixar-te ben fregit. Sortiu del mig, xusma! Sylvan, qui són? En Siegfried i en Jonas fins fa poc eren un parell d'ànimes en pena. A partir d'ara, un parell de bons amics. Quan van provar de salvar-me, van rebre de ple l'impacte dels rajos, la qual cosa no solament els va tornar al cos, sinó que els va augmentar considerablement. Majestat, altesa, comte, plebeus diversos, vull brindar per un vell conegut. Proposo un brindis ben sonor pel maleït capità. Gairebé tots vam aprendre la lliçó. Tot i que ens en vam sortir prou bé d'aquest greuge, durant dècades no es va sentir cap maledicció en tot el reialme. Però no sóc gaire optimista. És molt probable que en un futur, quan llegiu això, només sapigueu parlar maleint i blasfemant. En fi, que us bombin. Sylvan, Sylvan, fort i tenaç, amb l'espasa els guanyaràs. Sylvan, Sylvan, tu tens poder, el més valent de tots tu seràs. Sylvan, Sylvan, amb tu estarà un gran mag que tu et guiaràs.